ens trobem en un teatre. Perquè potser no hi havia millor lloc per mostrar-vos la reconstrucció de l'escenari d'un crim. Tinc por de morir-me per deixar-te de veure, perquè diuen que la mort anul·la per sempre la mort. Són poesies d'Ausiàs Marc. Ausiàs Marc, el de l'avinguda Ausiàs Marc? Suposa que serà això, clar. La reconstrucció d'un cas d'assassinat que, malauradament, va quedar sense resoldre. Acaben d'entrar a casa meva, han forçat la porta. O si no hi ha ningú, Joana! No hi ha res! Alfons, mira-me! Pero tan importante es para tú la poesía d'Ausiàs Marc. Sí, la porta al cor. Veles i vents, els meus desembrinant, tot fent camins dubtosos per la mar. Vull ir al mar com la casora al fons, canviant color i l'estat natural. Policia! Aparca la pistola! Mans en l'aire! Lucrècia, què ha passat? Contesta! El comissari Tordera vol explicacions. I jo no les tinc. Això és increïble.